Us explico una miqueta primer, jo com a usuari, el nostre servei com a usuari, on estem, les necessitats que hem tingut i una mica com s'ha acabat implantant tot aquest porta signatures electrònic. Llavors, nosaltres estem situats a la Subdirecció General de Recursos Humans i Econòmics de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. El Departament de Justícia té ubicades les diferents unitats del departament en diferents edificis. Això per nosaltres és un tema que ens complica una miqueta la gestió de tota la tramitació de documents. ¿Vale? Nosaltres en concret estem situats al carrer Aragó, però tenim la Direcció de Serveis, Secretaria General, la Intervenció, els serveis centrals del departament els tenim ubicats al carrer Pau Claris i després hi ha altres unitats. Estem a la Justícia de la Justícia, estem al carrer Pau Claris en un altre edifici. Tot això fa que tota la tramitació dels documents que fins ara fèiem en paper haguessin de desplaçar-se físicament tots aquests expedients, ¿vale?, i seguir tota una tramitació que era molt llarga i molt farragosa. Nosaltres quina necessitat vam plantejar? No? Pues busquem una eina electrònica que ens permeti fer tot això pues de manera molt més ràpida. ¿Vale? A partir d'aquí, com ens hem organitzat? Bueno, hi ha expedients, per exemple, nosaltres tramitem part de la feina que fem, és tota la tramitació de la gestió econòmica de la Direcció General, factures, reserves de crèdits, documents comptables, etcètera, etcètera. Tots aquests documents, hi ha una gran part d'expedients que es tramiten amb la plataforma del GEC, que tot això ja va via electrònic, però hi ha tota una gran part de documentació que encara tramitem en paper perquè es tramita pel GECAT. Llavors, tota aquesta part que es tramitava en paper, fins ara, bueno, us poso un exemple, per exemple. Nosaltres fèiem un document, l'imprimíem, aquest document annexàvem tota la documentació que s'havia de portar amb aquell document comptable, amb això fèiem un comunicat intern, com s'ha fet tota la vida, i això es deixava en una safateta, ¿vale?, allà a la sortida. Venia algú que baixava aquell document, el baixava a règim interior, l'endemà aquell document sortia, algú l'agafava i el portava a l'altre edifici que està a Pau Claris. Allà el deixaven a l'entrada i des d'allà venia algú que agafava aquell paper, que el portava a la unitat que li havien posat en el sobre, i des d'allà algú li deixava la taula de que havia de fer una mosca abans de passar la signatura, després es passava signatura del director de serveis, el director signava, es tornava a portar dos o tres plantes més amunt o més avall on corresponents, fins que això arribava a la intervenció. Amb tot això, estem parlant d'un tràmit que fins que el document comptable ens arribava a la intervenció, doncs nosaltres havíem deixat a la safata i podíem passar 5, 10 dies fins que arribava a la intervenció. A partir del moment que nosaltres deixàvem el document a la safata, ja no sabíem què havia passat amb ell. Pensàvem, bueno, ojalà arribi, que no es perdi. No? Quan tens una urgència ja demanaves, sisplau, baixaves a baix, sisplau, entregueu en mà, no podem entregar res en mà. O sigui, tot és com molt complicat. A partir d'aquí vam demanar, quan vam veure pues, la possibilitat de tramitar tot això electrònic, vam ser els primers que vam dir, ei, volem una eina que ens faciliti tot això i que ho puguem fer de manera electrònica. I això és quan, bueno, aquí ens van donar un cop de mà amb tot això i van instaurar aquesta eina, que ho van fer, sí que és veritat que es va fer de manera molt ràpida, després ho explicarà ella, ¿vale?, però que a nosaltres com a usuaris la veritat és que ens ha suposat una gran millora. ¿Vale? Què ens ha suposat tot això? Pues que aquest tràmit que abans ens portava un temps llarg se'ns ha reduït moltíssim. Ara, cada persona que genera un document comptable, aquest document el genera amb un PDF directament. Aquest PDF l'inserta en aquest portasignatures electrònic, anexa tots els documents que s'han d'incorporar en aquest document, resolucions, informes, tot o bé escanejat o bé signat electrònicament, segons correspongui, i amb això envia aquest document a la següent unitat o a la següent persona que ha de validar aquell document. En aquest cas, la següent tasca és un vistiplau. Hi ha un vistiplau que poden fer dues persones. Aquestes persones reben en el seu correu electrònic un avís de té un document en el portassignatures electrònic per signar. Des del mateix correu electrònic cliques l'enllaç i ja vas a la safata d'entrada directament d'aquesta eina. Tu visualitzes el document a signar i pots consultar tota la documentació annexa. A partir d'aquí es clica aquest vistiplau i automàticament el document està en aquest cas, per exemple, a Pau Claris, a la Subdirecció de Gestió Econòmica de la Direcció de Serveis. La subdirectora rep un avís en el seu correu, entra i fa, mira el document, vistiplau, i automàticament el document està al director de serveis, que fa el mateix, signa el document, se'n va a la intervenció, a l'staff de la intervenció, pot consultar, valida aquest document, el mira i si és correcte, passa automàticament a la intervenció que el fiscalitza.
Amb tot això estem parlant de que un tràmit que abans ens portava dies, ara, per exemple, la signatura del director de serveis, de vegades en mitja hora, des que canviem el document. També és veritat que tenim un director de serveis que va molt ràpid, eh? Això ja depèn cadascú. Però en mitja hora, una hora, tenim un document que ha passat, que s'ha generat, que l'ha validat un vistiplau, un altre vistiplau i una signatura del director de serveis. I el document està a la intervenció. Vale? Això per nosaltres ha suposat un gran avantatge. Hem reduït terminis de manera molt, molt considerable. Vale? Més avantatges que trobem amb això. Nosaltres abans enviàvem el document i no teníem ni idea d'on estava aquest document. Ara, en tot moment, podem consultar on està aquest document. Tu pots entrar i veure si ja l'han vist, si ja han fet el vistiplau, si ja ha entrat a la intervenció, si l'ha signat el director, quina persona de la intervenció ha consultat aquell document, perquè queda reflectit data, hora i persona que ha vist i el tràmit que ha fet cadascú. Vale? Amb la qual et permet en tot moment tenir un coneixement de com i en quin estat està la tramitació de l'expedient. Això també és un gran avantatge. Vale? Un altre gran avantatge que ha suposat tot això, un estalvi de paper important, perquè ja no imprimim res, tot es genera en PDFs, tot es genera en documents que s'arxiven. I una de les grans avantatges és que de cop i volta hem deixat d'haver de fer arxiu. Aquest tema, que ningú vol encarregar-se de l'arxiu, els papers se'n mengen, es queden allà a les caixes, i és com una tasca sempre pendent, vale? Quan aquest document ja torna a l'expedient fiscalitzat o signat, depèn del que sigui, ara us he posat l'exemple dels documents comptables, però nosaltres també tenim per aquí també informes, resolucions, etcètera, etcètera. Quan aquest expedient ja torna, que ha finalitzat tot el flux, això torna a la safata de la persona que ha iniciat aquest expedient i torna amb un format que ja et permet, és un ZIP comprimit, que engloba tota la documentació de l'expedient. Es tracta simplement d'agafar allò i fer arxivar. Nosaltres tenim una unitat de xarxa, vale, destinada únicament a arxiu, i el que abans era un arxiu físic ara és un arxiu electrònic. Arxivem amb la mateixa codificació que arxivaríem en paper, vale? De manera que amb un clic tenim l'arxiu fet i a partir d'ara s'acaben pues, aquestes batalles sempre de he de buscar un document, l'he de demanar a l'arxiu central, és de l'any no sé què, està accessible en tot moment. Si has de fer una consulta és simplement entrar a aquesta unitat i buscar i trobar tota la documentació unificada de tot l'expedient. Vale? Per nosaltres, ja us dic, no ha estat fàcil, perquè sí que és veritat que es va fer un moment complicat, era a final d'any, amb un tema de tancament, es va implementar de manera molt ràpida, però nosaltres ara, que ja fa un temps que l'estem utilitzant, la veritat és que per nosaltres ha suposat una millora important. Estem contents. Vale? I ara, bueno, la Montse us explicarà una miqueta més el detall, no?, de tot el que és l'aplicatiu. Val. Aviam, jo sóc la Montse Prieto, estic a la unitat a l'àrea d'organització del gabinet tècnic del Departament de Justícia i com us ha dit la Maria Jesús, ens va arribar aquesta petició en un moment bastant crític. Llavors, una de les primeres coses que jo voldria que quedés clar és què és el portasignatures digital, perquè després ens hem trobat amb peticions d'alguns usuaris o alguna petita reticència. Aviam, el portasignatures digital és un element bàsic que satisfà una necessitat comuna, val? I per tant serveix per fer allò que fa el portasignatures digital, no fa res més. Val? Això que ens ha portat? Ens ha portat també a preguntar moltes vegades quan alguna unitat ens ha dit volem el portasignatures digital. Molt bé, per què volem el portasignatures digital? Perquè si el volem per fer una assignatura no té sentit. El portasignatures digital serveix per fer un flux de vistiplaus i d'assignatures. Punto. És una eina bàsica i comuna que ha de servir per tothom i per tant té unes característiques prou àmplies perquè doni cobertura a diferents necessitats. Dit això, primera pregunta, per què volem fer servir el portaassignatures electrònic? Ens va bé el portaassignatures digital per això que volem fer servir? Sí, endavant. No, busquem altres eines d'assignatura que s'adequin més al que necessitem. Què no és el portasignatures electrònic digital, perdó, i com ha dit molt bé la Maria Jesús, requereix un sistema i una pauta de com guardem els documents. No és un sistema de gestió d'expedients, no té un workflow, no té un flux d'assignatura. I no és un repositori documental. Com molts de vosaltres ja sabeu, les peticions del portasignatures tenen un període de vigència en el portasignatures. Ara mateix, els 90 dies, no desapareix la traça del flux d'allò que hem estat fent, però sí desapareixen els documents del portasignatures. Amb tota la raó. Quan anàvem amb la carpeta en paper
amb els documents a dins i ja t'havia assignat tothom, no ens deixàvem la carpeta amb els documents signats 90 dies en algun lloc. No, aquells documents els traiem de la carpeta i els guardaven en algun lloc. Això agraeixo la puntualització a la meva companya, l'Eulàlia, que va posar aquest exemple i jo me l'he apropiat. Evidentment, el portar signatures digital, igual, els documents s'han de descarregar i aquí, com us ha explicat la Maria Jesús, les unitats s'han anat muntant les unitats de xarxa seguint les pautes de la gestió documental. Dit això, us explico què ha suposat per nosaltres com a àrea d'organització la implantació i què hem fet bé i què hem fet malament. O sigui, a vegades fem les coses bé i a vegades també fem les coses malament. I quan fem les coses per primera vegada, pues, de vegades ens equivoquem. I ara faré com l'acudit, no? La notícia bona o la mala? Pues, primer us explico la part dolenta. El moment i l'urgència en què vam implantar el portaassignatures. Si ens va agafar en un moment pues, això de tancament pressupostari amb un volum molt important de factures per tramitar i va ser com una mica de dir... Corre, corre, que ens agafarà i no arribarem a 31 de desembre. O sigui, el vam implantar gairebé a finals d'any i en aquell finals d'any es van fer pel portaassignatures més de 1.100 signatures. O sigui que, com podeu veure, va ser pim-pam. El vam implantar i automàticament allò va començar a funcionar. Això que va ser un inconvenient també va tenir la seva part positiva, perquè no vam tenir temps de pensar si funciona, si no funciona, ni de queixar-nos, ni de no. O sigui, s'ha de fer i s'ha de fer. I ens vam posar tots i va sortir estupendament. Això que va comportar també? Que, clar, teníem un desconeixement de l'eina. No acabàvem de saber ben bé, des de l'àrea d'organització, que se suposa que havíem d'explicar a les unitats com funciona l'eina, no ens havia donat temps a provar, a formar-nos, a fer què. Des de l'OPAE ens van donar tot el recolzament, van venir, ens ho van explicar, però clar, les coses, si no les toques, si no les manipules tu, acabes tenint un coneixement una mica limitat. I amb aquí vam tenir una carència pel que fa a la formació de les persones usuàries que havien de fer servir l'eina. Teníem en aquell moment, hi havia una persona a la subdirecció de gestió econòmica de la direcció de serveis que es va encarregar una mica d'anar voltant per les diferents unitats que havien de fer usuàries i explicar molt ràpidament això va així perquè a partir de demà l'heu de començar a fer servir. Aquella persona en un moment donat va canviar de lloc de feina i ens vam quedar tots una mica penjats, però bueno, part positiva, la proactivitat i la bona disposició de les persones usuàries que es van tirar a la piscina i van dir pues ens hem d'en sortir, ho necessitem, ho hem de fer servir i tirem endavant. Això ens va funcionar estupendament. Enllaça amb el que deia abans la Rosa, que les persones són molt importants. Què sí que vam fer molt bé i crec que és molt, molt exportable? Sí que vam tenir temps de seure i de pactar quin procediment havíem de fer amb el portaassignatures. És a dir, el portaassignatures és un flux, intervenen diferents actors en diferents moments. I això ho vam escriure, ho vam diagramar i ho vam fixar d'alguna manera per dir tothom tenim clares les pautes de funcionament. I vam fer etiquetes. Què vull dir quan vam fer etiquetes? Vam pactar el nom, o sigui, l'assumpte del el nom del flux, l'assumpte de la petició, el nom del document, com s'havia de guardar. O sigui, tot això de manera que ja estigués tot unificat. I amb aquesta uniformitat, què hem aconseguit? Hem aconseguit que de manera superfàcil es puguin identificar les peticions que estan en aquell portaassignatures, es puguin arxivar d'una manera molt endreçada, també amb el suport de la gent d'arxius, es puguin fer cerques, o sigui, vull cercar totes les factures de llum. Llum! Fam! I em surten totes les factures de llum. Això permet aprofitar altres funcionalitats del portaassignatures que en aquell moment no vam aprofitar, però ara... amb un seguiment que també forma part de la implantació, amb un seguiment que estem fent i una formació que hem fet de compartir entre les diferents unitats com ens ha anat i com ens hem organitzat, hem vist que el portaassignatures té funcionalitats que en aquell moment no havíem implantat o no havíem sabut explicar i ara les estem aprofitant ja amb una experiència d'ús de l'eina, que també és molt important. O sigui, vam sortir com vam sortir, però ara... ens estem assentats tots. Recolzament de les parts implicades, això sempre és superimportant. Les unitats han estat molt proactives, molt participatives. Tenim una direcció de serveis
molt ràpida, que fa les coses d'una manera molt àgil, i un director que és molt pro administració electrònica, i llavors tenim un impuls molt important. I també hem comptat amb una predisposició que m'atreviria a dir que és poc habitual de la intervenció delegada. O sigui, hem comptat amb una intervenció delegada molt participativa, molt comprensiva amb algunes incidències que hem tingut i que no ens ha generat ni problemes ni distorsions. O sigui, aquí les urgències s'han tractat com s'han pogut tractar i s'han resolt sense més problemes. Tocant al tema de les incidències, jo volia fer esment en que hi ha incidències que hem tingut que són invalidants. O sigui, és a dir, si el director de serveis o la interventora o algú no pot signar un document, evidentment aquesta eina no ens servirà. O sigui, aquell dia l'eina no està servint per la seva finalitat. Si les persones que inicien la petició no poden annexar un document, és una incidència invalidant. Si no ens podem descarregar els documents un cop signats per poder continuar la tramitació dels expedients, és una incidència invalidant. Ara bé, també tenim altres incidències que no són invalidants, que generen alarma, que generen disgust, però que ens permeten continuar treballant. O sigui, amb això que vull dir, que hem de tractar les coses en la seva justa mesura. O sigui, quan una cosa és invalidant, en el cas del portaassignatures, normalment quan és invalidant és que tenim un alt càrrec que no pot signar i corremos todos, permeteu-me l'expressió. Les incidències no invalidants ens permeten seguir treballant, afecten a un altre tipus d'usuaris i potser tampoc ens donem tanta pressa. Però no ens donem tanta pressa també perquè no són invalidants, tot i que sí generen moltes disfuncions potser a l'hora de treballar. Tenim els paliatius, les mesures alternatives, que dic jo. I aquestes les hem identificat amb ajuda del Francesc Romagós, amb ajuda de la Marta Cruelles, no?, de què hem de fer per pal·liar aquestes possibles incidències, i les tenim recollides. I aquestes mesures paliatives les hem anat explicant, perquè quan els usuaris es troben amb una incidència, abans de dir que això no funciona, doncs que facin allò típic de provem amb un altre navegador, mirem que el nom del fitxer no tingui accents, mirem que la ruta dels fitxers no sigui molt llarga i per això no es puguin carregar, o sigui, tot això ho tenim identificat. I a més, darrerament, com que l'eina s'està implantant amb altres departaments, ho estem compartint. O sigui, hi ha coses que nosaltres no hem detectat, però companys d'altres àrees d'organització o d'altres unitats ho estan reportant i estem intentant treballar tots una mica a la una, no?, per compartir les coses bones, que n'hi ha, i per compartir també els temes que no funcionen. A més, tenim dades de què hem fet en el Departament de Justícia. Bon succeït que en el darrer, diria, mes de l'any es van fer més de 1.100 signatures amb el portaassignatures. Durant el primer trimestre del 2017 s'han iniciat 452 peticions, s'han completat 434 per signatura o per rebuig i s'han generat 1.421 signatures. Però les dades dels mesos d'abril i maig ja van més enllà. Durant els mesos d'abril i maig s'han iniciat 513 peticions i s'han fet més de 1.400 signatures amb el portaassignatures. Veieu que aquí també les peticions iniciades i el nombre de signatures ja indica que el portaassignatures serveix per fer més d'una signatura. O sigui, amb una signatura no aplica. I amb tot això, no sé si hem anat molt ràpides o molt lentes, però us deixem amb l'accés a la safata d'entrada del portaassignatures, us animem al que feu servir i a que tingueu paciència, perquè, com ha dit la Rosa, tot això està en fase de millora i evolució. I moltes gràcies. Si tenim preguntes...